Bona tarda, senyor conseller de la Presidència, senyor president de la Diputació de Barcelona, senyor president de la secció històrico-arqueològica de l'Institut, senyor Albert Balcells, membre de la mateixa secció. Bona tarda a tothom, als assistents, senyores i senyors. L'Institut d'Estudis Catalans fou creat el 1907 per Enric Prat de la Riba, president llavors de la Diputació de Barcelona, com una alternativa a una situació universitària doblement galdosa. Per un cantó, la recerca científica en general era gairebé inexistent llavors, amb comptades excepcions, i per l'altra, l'estudi del patrimoni històric, cultural, lingüístic, etc., català, no era pas una prioritat de la Universitat de Barcelona, que era l'única que hi havia al Principat llavors. Des de bon començament, els objectius de l'Institut d'Estudis Catalans foren l'alta recerca en els àmbits de la cultura catalana, en especial la metodologia històrica aplicada a les ciències humanístiques, l'estudi, la codificació i el desenvolupament de la llengua catalana i el conreu de tots els camps de la ciència en aquesta llengua. Això és el que anomenem catalanística i que abasta no només la llengua, sinó l'estudi del patrimoni històric, cultural i natural dels Països Catalans. En els primers anys, des de la creació fins al 1914, l'Institut ja havia fet molta feina i ben feta. Recordem, per exemple, les primeres expedicions arqueològiques, les pintures romàniques al Pirineu, la instal·lació a l'edifici de la Generalitat, l'ampliació des d'una a tres seccions, la creació de les primeres oficines, les normes ortogràfiques de les que acabem de celebrar el centenari, les acuradíssimes publicacions, en especial l'anuari de l'Institut. Però és a partir de 1914, amb la Mancomunitat, que l'Institut desplega tot el seu potencial en els estudis històrics, en la llengua, en l'epidemiologia i en la zoologia, en la botànica i la toponímia, en la jurisprudència i l'arqueologia. Pot sorprendre ara que estudis de psicologia experimental, de fonètica, de meteorologia, entre molts altres que se succeïren fins a la primera de les dictadures a Catalunya hagué de patir al segle XX, foren capdavanteres en el món científic internacional. Avui inaugurem aquest simposi sobre la Mancomunitat de Catalunya 1914, centenari del primer pas vers l'autogovern, 100 anys, que és un dels molts actes i exposicions que s'han anat succeint al llarg de l'any i que seguiran. No han estat actes sobrers, perquè crec que es pot afirmar que en la història de Catalunya hi ha un abans i un després de la bona feina feta per les institucions creades per la Mancomunitat o pocs anys abans, com el mateix Institut d'Estudis Catalans, que van posar aquest país a l'alçada dels millors en comunicació, agricultura, indústria, ensenyament, ciència i en tots aquells aspectes que requeria un país modern. I tot això amb molt pocs recursos, però amb la complicitat, el treball constant i a vegades en circumstàncies gens propícies de prohoms de la ciència i la cultura que Prat sabré aplegar i engrescar. Ens sentim orgullosos de ser hereus d'aquells homes de ciència i de cultura i d'aquelles administracions, la Diputació de Barcelona i la Mancomunitat de Catalunya, que marcaren el camí de la renovació científica, tècnica, cultural i social de Catalunya. I seguim treballant per fer-nos en dignes. Té la paraula el senyor Josep Massot, president de la secció històrico-arqueològica. Davant. Il·lustríssim senyor president de l'Institut, excel·lentíssim senyor president de la Diputació, honorable conseller de la Presidència, il·lustríssim senyor vicepresident de la secció històrica arqueològica, companys de l'Institut, amics, senyores i senyors. El centenari de la Mancomunitat de Catalunya és un fet molt important per a la història del nostre país. Com precisament tindré ocasió d'explicar demà, és un fet transcendental per a la història del nostre Institut d'Estudis Catalans, fundat per Prat de la Riba, aleshores ja president de la Diputació de Barcelona, que en triar els membres, els assignar les tasques que els corresponia de dur a terme i en va presidir moltes de les sessions. I quan va convenir, va posar-hi molta pau. El segon president de la Mancomunitat, Josep Puig i Cadafalch, va ser president de la secció històrico-arqueològica i més endavant va ser decisiu per la represa de l'Institut després de la Guerra Civil i en va ser president.
Per tot plegat, era de justícia que la nostra secció històrico-arqueològica, la primera secció fundada a l'Institut, celebrés aquest aniversari tal com mereixia. I hem tingut la sort de comptar amb un especialista reconegut en la història de la Mancomunitat i en la història de l'Institut d'Estudis Catalans, el doctor Albert Balcells, que aviat ens parlarà dels dos presidents de la Mancomunitat. Des de fa temps, ell va tenir la idea de celebrar aquest simposi, en va cercar els col·laboradors i va obtenir el suport de la Diputació de Barcelona, que ens cal agrair molt. Esperem que tindrem uns dies agradables i fecunds i que molt aviat podrem recollir en un volum les actes d'aquest simposi. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Salvador Esteve, president de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies, honorable senyor conseller, il·lustríssim senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor Massot, president de la secció històrica arqueològica, doctor Balcells, senyores i senyors. Hi ha poques maneres més escaients de commemorar el centenari de la Mancomunitat de Catalunya que fer-ho a l'Institut d'Estudis Catalans. Probablement la institució més emblemàtica de les sorgides en aquells anys capdals en què Prat de la Riba, presidint primer la Diputació de Barcelona i després la Mancomunitat, va plantar Catalunya al segle XX. L'Institut va refundar la cultura catalana amb un esforç admirable i titànic. Gaziel, que hi va treballar en els anys inicials, ho va definir així. Al començament no hi havia res, igual que en el caos primogeni. No hi havia més que un paper acordant crear el nou organisme. Prat de la Riba va demostrar que firmant papers i creant equips de treball competents i plens d'entusiasme, el país podia avançar en passos de gegant. Set anys després de crear l'Institut, mitjançant un decret de la Diputació de Barcelona, va arribar el gran salt endavant de la Mancomunitat. En certa manera, podríem dir que l'esperit amb què s'havia engegat l'Institut es va traspassar aleshores a tota la societat catalana. El repte era més gran i, en aparència, igual de forassenyat, si tenim en compte que, com en el cas de l'Institut, pràcticament estava tot per fer. En paraules d'un altre cop de Gaziel, la Mancomunitat va ser una entitat miraculosa que no tenia gairebé un clau i portava a la realitat projectes immensos. Aquesta imatge és encertada, és la que ens ha quedat veritablement de l'obra de la Mancomunitat. Però convé remarcar que si el miracle es va produir, va ser perquè darrere del projecte de Prat de la Riba i la seva gent hi havia una ferma voluntat política, una clara determinació per optimitzar i utilitzar amb eficiència els escassos recursos disponibles i, finalment, un profund sentit de país. Els experts que participaran en les tres jornades del simposi abordaran amb la profunditat necessària l'abast i la significació nacional de l'obra de la Mancomunitat. En aquest acte inaugural, jo només vull subratllar un parell d'elements des del meu punt de vista de polític local, de servidor de la cosa pública que s'emmiralla de manera agraïda i respectuosa i convençuda en la figura extraordinària d'Enric Prat de la Riba. En primer lloc, i en una etapa com l'actual en què reivindiquem estructures d'estat per Catalunya, el programa de vertebració i modernització del país que va desplegar la Mancomunitat constitueix un referent pioner. Perquè aquella vertebració, com saben, estava dotada d'una perspectiva territorial àmplia i descentralitzadora que aspirava a impulsar el progrés de manera equilibrada i equitativa per tot el país. En segon lloc, i de fet en relació amb aquest primer element, hi ha la sòlida base local del projecte de la Mancomunitat. La trajectòria de
de país anava indestriablement lligada als ajuntaments, al poder local, en definitiva, als pobles i ciutats. La història sovint dibuixa significatius paral·lelismes. Els plebiscits municipals del 1918, en què els ajuntaments que representaven el 98% de la població catalana van mostrar el seu suport a la campanya per l'autonomia, van sorgir, com és sabut i es recordarà, en una de les sessions del simposi d'una setmana municipal organitzada 2 anys abans per l'Escola de Funcionaris de l'Administració Local. Ara, com aleshores, la voluntat de construir més i millor el país s'inicia en el món local. Per què? Perquè expressa de la manera més directa la voluntat popular, perquè és l'arrel que vincula el projecte de país que volem amb una trajectòria històrica que ve de lluny. Em plau, doncs, participar en aquest acte d'homenatge a la Mancomunitat, reivindicant d'una banda el paper dels governs locals i supralocals en aquella magna i recordada obra, i expressant un cop més en l'actual conjuntura política la posició dels ajuntaments i la Diputació al costat de les institucions nacionals. La història no es repeteix i el que Catalunya va viure 100 anys enrere té un altre context, tot i el paral·lelisme que hi puguem trobar, que no són pocs. Són, de fet, prou més enllà del que es va aconseguir en aquella dècada que no és exagerat qualificar de prodigiosa, però podem aprendre molt de la seva ferma ambició que va guiar els passos de la Mancomunitat, de la seva capacitat per integrar i posar en joc al servei de la societat els millors talents del país. Per això celebro que l'Institut d'Estudis Catalans s'assumi a l'ampli programa del centenari de la Mancomunitat amb aquest simposi, que aportarà la necessària perspectiva acadèmica i científica al conjunt d'actes programats. Agraeixo al president, l'amic Ros, l'esforç que s'ha fet per reunir els millors especialistes en la matèria i agraeixo també a l'honorable conseller de Presidència que hagi volgut solemnitzar l'obertura del simposi amb la seva presència. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Francesc Homs, conseller de la Presidència. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies, president de l'Institut, Joan Domènec Ros, president de la Diputació i amic Salvador Esteve, senyor doctor Masot i doctor Balcells, que m'acompanyen i amb qui puc tenir l'honor de compartir aquesta taula. Bona tarda també a tothom. Jo simplement, amb el pretext doncs, de poder participar en la inauguració d'aquest seminari, doncs, vaja, em semblaria oportú fer un parell o tres de comentaris molt breus, perquè de fet qui ens transmetrà coneixement, perquè estic d'acord una mica amb el que deia ara el senyor Esteve, qui ens transmetrà coneixement doncs són els ponents, no? Ara mateix el doctor Balcells, si no ho tinc mal entès, oi? Que ens farà una conferència, una ponència, i ho situo en aquests termes, no? Perquè la història és evident, com deia ara el senyor Esteve, que no es repeteix, però sí que ens pot ensenyar moltes coses, no? En un sentit positiu i en un sentit negatiu, tota ella, no? I des d'aquesta perspectiva crec que és oportú, que té un interès molt rellevant. És veritat que les excuses doncs, de les efemèrides, no? Sempre tenim tendència a celebrar les coses quan hi ha xifres més rodones, i ara doncs, és evident que és el cas del centenari de la Mancomunitat, de la creació de la Mancomunitat, de la Fundació de la Mancomunitat de Municipis de Catalunya. I des d'aquesta perspectiva, per tant, hi dediquem una especial atenció aquest any, com s'ha recordat abans, i que crec que, insisteixo, ens pot ensenyar. I a partir d'aquí en trec algunes conclusions, no? Si, que no són de vocació exhaustiva, ja s'entén això, no? Si, diguem-ne, si ens capbusséssim com era la societat catalana, el poble de Catalunya fa 100 anys, hi trobaríem enormes diferències, això és molt evident, no? Una d'entrada, que a més és molt cridanera vull dir perquè crida l'atenció, doncs, és la pròpia composició demogràfica del nostre país.
per volum, per entendre'ns, per número d'habitants i també per composició. Per composició molt més diversa ara que aleshores, probablement. No? D'un poble, d'una societat, la catalana, de, parlo ara de memòria, em podria equivocar, no? On a començaments del segle XX tenia aproximadament uns 2 milions, 2 milions i poc d'habitants, els 7,5. D'una composició interna d'aquesta societat catalana, podríem dir en termes, no?, d'una certa homogeneïtat identitària, diguem-ho així, si és que es pot dir d'aquesta manera, ho trobo bastant horrorós dir-ho així, però perquè ens entenguem, amb una diversitat interna extraordinària en aquests moments, a més amb gent vinguda de tot el món en aquests darrers anys, com vostès saben de sobre, no? Però és que a més han canviat també moltes altres coses, no? Tot el que representa l'impacte en el nostre dia a dia d'això que en diem la globalització, o el que representa també en el nostre dia a dia poder disposar, més enllà de la situació de la conjuntura actual, però poder disposar d'un estat del benestar que és evident que a començaments del segle XX no el teníem, de fet no el tenia ningú com el tenim concebut ara a Europa, no? Poder disposar de... Això és molt propi del nostre continent i del lloc on hem tingut la sort o tenim la sort de viure en aquests moments d'unes condicions de pau i de convivència extraordinàries, no? Que la història del segle XX ens ensenya, doncs, que poden ser exactament el sentit contrari del que tenim en aquests moments, però que això crec sincerament que està molt consolidat no només en el nostre país sinó a Europa, no? Perquè Europa ha estat camp de batalles sagnants amb milions de morts, no? També estem aquest any en el centenari de l'inici de la Primera Guerra Mundial, per entendre'ns. No? Per tant, i podria anar fent una llista llarga, ja s'entén, no? Han canviat moltes coses, moltes. En 100 anys és evident que han canviat moltes coses. No? Però hi ha coses que un té la sensació que són més o menys les mateixes, si més no en el terreny de les actituds. No? Val en un sentit positiu o en un negatiu, cadascú que ho jutgi. No? Però jo tinc, per exemple, la sensació que l'actitud del govern espanyol envers Catalunya no ha canviat massa. Si un repassa, doncs, amb quines vicissituds i amb quin context polític i institucional es va crear la Mancomunitat, doncs, no era per part del govern espanyol d'aquella època de facilitar les coses. Oi? No era precisament això, no? No hi entraré, però això està en els llibres d'història i està absolutament documentat. No? Tampoc ha canviat, agafem-ho ara des d'una altra perspectiva, doncs el capteniment, la determinació del poble de Catalunya de voler autogovernar-se. Perquè si no, no s'explica massa tota l'operació de la creació de la Mancomunitat. No? I tampoc ha canviat, diguem-ho així, la capacitat que tenim a Catalunya de veure oportunitats allà on potser pot semblar difícil que hi siguin, no? Perquè de fet la Mancomunitat es crea a partir d'una llei espanyola que, si no em falla la memòria, que oferia la possibilitat que diputacions colindantes es poguessin mancomunar, serveis, no? I jo estic, vaja, no ho sé al 100%, no? Però estic pràcticament convençut que qui redactà aquest article o aquesta llei que facilitava que les diputacions es poguessin mancomunar no li va passar mai pel cap que hi hauria un dia algú a Catalunya que a base d'aquesta escletxa legal doncs, construiria la primera, diguem-ne, expressió d'autogovern des del 1714 i la primera d'aquest segle XX, en qualsevol cas. No? Estic segur que això no estava previst d'aquesta manera, no? Però va passar. És a dir, per allà on no se l'esperaven i va acabar sent. No? No ho dic per fer cap paral·lelisme, això cadascú que em tregui les conclusions que vulgui, però aquesta idea, no? Aquesta obstinació positiva, a més, de tenir clar un objectiu, de saber que tens moltes dificultats per assolir-lo i d'anar trobant amb una imaginació notable, perquè l'operació en termes jurídics, en termes institucionals, de la Mancomunitat va ser una operació no prevista, notable des d'aquest punt de vista, no? I va generar uns efectes que, com s'ha recordat abans, i aquesta casa n'és un símbol,
doncs perviuen 100 anys després, qui ho havia de dir, i que n'han passat de coses durant aquests 100 anys. No? Per tant, hi ha coses que no han canviat, com els deia, de tot tipus, cadascú que les jutgi en sentit positiu o en sentit negatiu, hi ha coses que no han canviat i hi ha coses que han canviat molt. Aquesta era una primera reflexió que els volia fer aprofitant la vinentesa de la inauguració d'aquest seminari. N'hi ha una altra, si vostès m'ho permeten, que està en la línia d'aquesta actitud, diguem-ne, no sé si l'expressió és la més correcta, però tan catalana no vol dir que els altres no la tinguin, me'n guardaria prou, no? Però aquesta actitud tan de mentalitat constructora que ens ha donat, veritablement com a país, molt bons resultats. Els millors resultats els hem tingut sempre en la història del nostre país quan ens hem posat a construir i quan hem actuat amb mentalitat positiva de construir. Aquí és, si un fa un balanç, si més no, del que podem tenir en el temps relativament a prop, d'aquests 200-300 anys, i repassem una mica els llibres d'història, doncs, i particularment aquests últims 100 anys, que inclús la història la podem trobar a casa o a casa dels veïns, a base de la història oral del que ens puguin explicar, doncs els millors moments els hem acabat obtenint en un context de mentalitat constructora i de mentalitat positiva. No? I quan aquest país es posa a sumar, les coses li acaben sortint, per molt impossible que es vegi d'entrada. No? I jo crec que des d'aquest punt de vista la referència de la Mancomunitat de Catalunya és un testimoni que ens pot ser molt útil pel present. Jo crec que ens pot ser molt útil. No? Això que ens recordava el president Esteve, que ens deia que en Gaziel deia que en el moment de la creació de la Mancomunitat no hi havia res. No, no hi havia res, s'entén, des del punt de vista d'estructures, des del punt de vista de papers, per entendre'ns, no? Des del punt de vista d'allò que és més directament tangible quan parlem d'institucions, quan parlem de poder fins i tot. No? Però el que de ben segur hi havia, i en part ho recordava també el president Esteve, era una claríssima voluntat i una claríssima determinació de fer el que es volia fer. Perquè sobre el no-res no es construeix res, això és prou evident. No? Però sobre la voluntat, la determinació i la capacitat de, diguem-ho així, de superar obstacles o d'identificar allà on hi ha oportunitats, sí que es pot acabar construint. No? Potser no es construeix exactament tot allò que t'imaginaves, no? però sí que pots tenir l'oportunitat de fer quelcom que quedi i que canviï d'una manera o una altra el curs de la pròpia història. Perquè és evidentíssim, perquè la Mancomunitat va durar el temps que va durar, perquè després va venir una dictadura. Això després es torna a repetir al cap d'uns anys, no? I se la va carregar aquesta dictadura, la Mancomunitat. No? Però allò que va poder fer durant uns anys la Mancomunitat ha quedat, i no només ha quedat en forma, diguem-ne, física, com recordava abans jo mateix, que és, per exemple, aquest institut, i tota l'obra que se n'ha després, sinó que ha quedat en termes de configuració d'una mentalitat, d'una identificació de país, perquè la Mancomunitat, l'operació de la Mancomunitat, jo ho entenc d'aquesta manera, no? És molt determinant per la creació de consciència de país, de consciència nacional, de saber-nos identificar a aquest segle XX doncs, com a subjecte, com a nació. I això, és clar, llavors han vingut dictadures després de la Mancomunitat, és evident, no? I situacions molt dramàtiques en el nostre país. Però aquesta idea de nosaltres, de ser col·lectivament, de nació, de poble, la Mancomunitat, l'operació de la Mancomunitat hi té un paper determinant, perquè és la Mancomunitat de Municipis de Catalunya. I això sol ja vertebra d'una manera molt rotunda, no? En alguna altra ocasió, i el president Esteve en aquest testimoni, havia explicat que quan es discutia ara fa 101 anys poder fer la Mancomunitat, aprofitant allò que els deia abans, una llei espanyola que permetia mancomunar diputacions, serveis de diputacions colindantes, vol dir que estaven de costat, explica que en Cambó va anar a veure el rei Alfons XIII, que era el rei que hi havia aleshores, no?
explicar-li aquest projecte. I el rei, d'aleshores, Alfons XIII, li va contestar en Cambó, lo entiendo, va venir a contestar una cosa semblant a aquesta, no? I pràcticament amb aquestes paraules pel que jo he llegit. No? Ja lo entiendo, ja, esto, va venir a dir com si li semblés interessant la idea que li explicava el senyor Cambó d'ajuntar les quatre províncies amb les quatre diputacions corresponents de Catalunya, però li va dir, ¿por qué no hacemos una cosa? ¿Por qué no hacen ustedes la mancomunidad de Barcelona, Girona, Gerona de Viadí y Lérida? Dejan Tarragona al margen y ponen Huesca. ¿Qué le parece? No? I sembla ser, això és el que he llegit, que en Cambó li va dir que li semblava una tonteria. Però fixin-se, diguem-ne, si algú tenia clar de fet, el que s'estava fent en termes d'allò que sempre queda, més enllà de les vicissituds, no?, que a vegades porta la història de si una institució queda superada o eliminada per la força, com va ser el cas doncs per una dictadura, no?, que va ser el cas. No? Però la configuració, el senyor Cambó no se li va ocórrer dir que era igual, que aquí es tractava d'ajuntar unes quantes diputacions per tenir una mica de poder i que tant era Tarragona que Osca, no? Sinó que havien de ser, d'entrada havien de ser, dic d'entrada, no ho sé jo exactament com va anar això, no? Però jo ho diria d'aquesta manera, d'entrada havien de ser aquestes quatre, no? Que és el Principat, que és Catalunya, no? Perquè això configura un imaginari. No? Ho dic, diguem-ne, des d'aquesta perspectiva, que la voluntat, que la determinació, que aquesta mentalitat constructora, encara que no acabi donant exactament aquell resultat que tu voldries, però sí que acaba deixant un pòsit, que és essencial, doncs, si del que es tracta és de poder ser com a poble. I a més de poder-nos dotar després, com a conseqüència, si es vol dir-ho d'aquesta manera, de ser com a poble, de poder-nos dotar d'aquells instruments que ens permeten sobreviure com a poble i més que sobreviure, que és donar progrés a la gent que configura aquest poble, que aquest és el sentit ple que té una operació, entenc, d'aquestes característiques. Per tant, res, aquests eren els comentaris que potser no era un punt col·loquial, ja me'n disculparan, doncs volia compartir amb vostès a propòsit de la inauguració d'aquest seminari i, evidentment, doncs, felicitar per la iniciativa tant a la Diputació com a l'Institut d'Estudis Catalans i per l'oportunitat, doncs, a més de deixar un testimoni que de ben segur ens podrà ser útil per això que els deia, per aprendre de la nostra història, els encerts i els errors que hagin pogut cometre i perquè davant dels reptes que tenim en aquests moments al nostre país i que de ben segur continuarem tenint, no? Perquè això dels reptes no s'acaba mai per definició, mentre hi ha vida i de vida n'hi haurà, els puguem afrontar amb el màxim coneixement possible i per tant amb les màximes possibilitats d'en sortir-nos-en, que crec que a més que serà el cas veient com és aquest país i veient-ne precisament la seva història. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Per sentir la conferència del senyor Albert Balcells, passarem aquí a la primera fila.